Jo parlaré en representació de Guanyem Sitges. Guanyem Sitges és una confluència que es va presentar a les eleccions municipals per primera vegada el 2019 i que neix una mica d'un procés de debat similar al que comentava abans el company de Calafell, en què a mitjans del 2018 s'enceta una mica aquesta pregunta de si ens presentem com ho fem. En aquell moment, precisament, la pregunta només era aquesta, és a dir, no hi havia el i si no ens presentem què? Que penso que ara nosaltres l'incorporaríem en aquests debats, però en aquell moment va ser si ens presentem com ho fem. I fruit d'aquest procés, finalment va néixer aquesta confluència, que és Guanyem Sitges, que hi havia la CUP, hi havia un sector de comuns que havien participat de l'1 d'octubre, sobretot, amb un conflicte obert dins de Catalunya en Comú, que també ha tingut impactes dins de la confluència, i hi havia també moviment d'esquerres i persones a títol individual, independents. A dia d'avui aquesta confluència, abans ho comentàvem amb alguns companys i algunes companyes, ha acabat generant que realment Guanyem Sitges avui és la CUP i independents. Aquesta és la realitat i per tant també ens dona pistes de que potser tot aquell treball previ del que naixia Guanyem Sitges, que era precisament l'assemblea local de la CUP, que tenia una preponderància que ja s'havia presentat a les eleccions del 2011 i del 2015, havien estat companyes a l'oposició, però també naixia d'un moviment popular de l'Ateneu, de l'esquerra independentista en si a Sitges, doncs tenia una fortalesa que ens ha permès mantenir-nos dins d'aquesta confluència i tenir una situació realment de marcar força o bona part d'aquest discurs. També us volia parlar una mica, per posar-vos en situació, de les característiques de Sitges com a municipi. Nosaltres som un municipi de gairebé 30.000 habitants i el que ens caracteritza sobretot és una elevadíssima pressió turística, que això reverteix directament en una pressió en els serveis municipals. Per tant, nosaltres tenim 30.000 persones empadronades, però 100.000 persones que passen habitualment pel nostre municipi i en períodes estivals inclús major. Per tant, això també genera una sèrie de tensions a l'hora d'estar dins de la institució que després miraré d'explicar-vos. I també una altra de les característiques a nivell electoral al municipi és que hi ha una atomització brutal de les candidatures municipals. Penseu que ara mateix en un ple municipal de 21 regidores hi ha 9 partits i en el govern estem 5. Per tant, això té una implicació també a l'hora de debatre quin és el nostre paper com a CUP o com a Guanyem a la institució o no, perquè evidentment en un curt, mitjà i fins i tot m'atreviria a dir llarg termini és impossible que la correlació de forces sigui positiva per nosaltres. Nosaltres serem gairebé sempre una petita part dins d'un conglomerat de partits que intentarem que juguin al nostre favor al màxim possible, però partint d'aquesta realitat d'una atomització brutal i que, per exemple, abans us deia, nosaltres som una confluència on hi ha una part de comuns, però només per posar-vos aquest exemple, Catalunya en Comú a Sitges a les eleccions del 2019 va presentar 3 candidatures. Per tant, és que gairebé que tothom vol la seva cadira a títol individual, fins i tot, i hi ha poc projecte polític. I precisament nosaltres el que tenim és projecte polític. S'ha repetit moltíssimes vegades, però penso que això és importantíssim per nosaltres. Però precisament el fet de tenir un projecte polític ha permès que el govern en minoria que teníem prèvia entrada del PSC tingués un discurs i un pla d'actuació municipal que gairebé estava redactat per nosaltres. És a dir, nosaltres hem tingut la capacitat de convèncer aquells que moltes vegades venen a gestionar unes inèrcies i acomodar-se a la institució. I nosaltres tenim aquest posicionament fort, tenim arguments per convèncer i que es traslladen a l'hora de defensar un posicionament. Per posar-vos un exemple, que us deia abans que som un municipi turístic i per nosaltres una de les nostres banderes sempre ha estat que la regeneració de les platges, que és un dels capitals imprescindibles pel turisme de sol i platja Sitges, no es regeneressin amb el dragatge submarí o fins i tot amb l'aportació de sorres des dels ports de les bocanes dels ports que tenim al municipi o a municipis colindants, perquè des d'una visió ecologista per nosaltres això és un desastre. I aquest discurs Esquerra Republicana, el PSC i tots els partits que conformen el govern excepte nosaltres, en la legislatura passada i fins i tot en alguns moments d'aquesta legislatura, quan estaven encara a l'oposició, el tenien completament contrari. I ara ens trobem que dins del govern
ells lideren la regidoria de turisme, de platges i de promoció econòmica i estan defensant el nostre discurs, del que significa d'entrada que candidatures com nosaltres participem al govern. Jo penso que no s'ha de restar importància al fet de que és bo que hi siguem nosaltres i no uns altres. És que això és imprescindible i segur que moltes de vosaltres a l'entrar al govern municipal us heu trobat uns pollastres impressionants de mala gestió i moltes vegades de mala gestió volguda i buscada. Nosaltres portem 2 anys i mig desenredant caos múltiples de coses mal gestionades i males gestions que tenen a veure amb amiguismes, que tenen a veure amb aquest component d'acomodament de moltes candidatures que venen a fer precisament això a la institució i que nosaltres estiguem allà on ells abans hi eren ens permet desenredar o començar a desenredar aquests nusos. I també ens permet tirar endavant, encara que siguin poquetes coses, algunes coses que jo penso que és important trencar aquestes inèrcies de gestió. Nosaltres, jo estic convençuda que, poso l'exemple, jo soc regidora d'habitatge i hem aconseguit, que per nosaltres era un dels nostres grans objectius i l'aconseguirem, construir habitatge públic. I estic convençuda que qui entri darrere nostre no s'atrevirà a fer menys. I això és important, marcar també aquestes dinàmiques. Vull dir, que nosaltres puguem marcar d'alguna manera una forma de funcionar que a vegades es traduirà en projectes tangibles o en accions tangibles i a vegades no, però que generin en els equips també de treball altres maneres de funcionar. I penso que això són coses petites que a vegades no es veuen, però que hi són. I amb això ho vull vincular també, abans ho comentàvem aquí fora, que jo penso que és important també que comencem a incorporar en els nostres debats estratègics, i aquí ho estem fent, però de manera més habitual i fins i tot també amb les nostres assemblees locals, explicar-los què és la institució, què significa la institució, entendre també la institució i que aquestes dinàmiques que a vegades ens comporten tantes contradiccions ens les trobarem i que han de formar part de la presa de decisions de si estarem dins, fora o si estem dins, de quina manera ho estem, si al govern o a l'oposició. Aquesta voluntat d'explicar la institució.